Ai, oi, cago un cony, poder que pari, que m'agafen rampes i tot. Oi, porta el cap aquí al bailet. Merda, els viejos. Ara m'he quedat a mitja palla. Allà a Camprodon tenim un remei que és mano de santo. Mira l'altre roncant. M'han deixat el nano de la càmera més tieso que un cagarro. Ai, cacau, per favor, toma. Prepareu-li al nano un arròs bullit i un bany de farigola. Calli, vella, ara se m'ha pensit el carquinyoli. Mia Khalifa. Alfonso, ajuda'm que m'espero. Aviam, deixa'm veure. Ves amb cuidado, que aquest nano és un boiert. Ai, senyor. Em penso que hem de posar una espelma a la moreneta, Alfonso. València, he inhalat el Covid-19. Què coi és el bròquil I el 19? Covid-19 em toca molt els ous i tot això ha passat perquè un xinès s'ha cruspit un ratpenat i ara estic infectat. En Jerry Potul i el misteri del coronavirus. Comença ja, desgraciat! Deixa'm de mirar-me el penis i pentina't, nena. El meu pare ha comprat tota la gomina Georgie del Mercadona. Doncs jo de tu compraria paper higiènic. I així t'aixugues la cara de merda. Zasca! El paper és un bé preuat. Merda. Jo no tinc pas cara de merda. Cabell de xotxo. Li ha dit cabell de cony. Que el té una mica públic. Pagaràs per aquest renec malfollat. Coronavirus! Rom, estàs bé? El panotge ha caigut Has de cardat cul. un bon patacasso. Rom cremat! S'ha cardat el lumbago en l'aire. Escupe, Guadalupe. ¿Qué pasa, cabrones? No voy lento, es que voy fumado, coño. Ara li aneu a la profe. Qui no apolla no folla. Cony de ratafier! Puta capoto. Ai, ex! Ai, putes, què m'està passant? Ai, no fotis a tomar pel cul el cutis! Se m'està fotent la galta com un bacó! Ai, mareta, semblo l'avi Armengol, ara! Jerry? Rom? Ai, fas pudor Rocafort, porc! Ai, em recordes d'algú, ara així? Ai, cony, però parla, aviam si caic! Novita! Oh, T'estomacaré! ara sí! Oh, Mia Khalifa. Ah.